estem a favor d'aquest document únic de protecció civil municipal, però no obstant nosaltres sí que voldríem fer unes aportacions i unes adaptacions, no? Un que fa referència a la informació d'una emergència en els grups de l'oposició, com ha dit la companya, que malgrat sí que s'ha corregit i s'ha creat aquest xat d'informació als portaveus i que ens alegrem i que estem contents en els portaveus de l'oposició, sí que, per exemple, en el document, en la pàgina 172, on hi ha el document 5 en fitxes d'actuació, sí hi ha un organigrama que fa en referència a les actuacions de difusió, on s'esmenta la informació a l'alcalde per part del cap de gabinet d'informació i a partir d'aquí les actuacions a seguir. També creiem que estaria bé que en el document figurés per escrit la informació d'alguna manera en l'oposició, en els grups de l'oposició. En segon lloc, pensem que sí que potser s'hauria de valorar. Aquest document recull actuacions davant diferents tipus d'emergència, com el vent, la neu, les pandèmies, inundacions, sequeres, però no recull res sobre alerta antiterrorista i no sabem si s'hauria de valorar. Ho deixem sobre la taula, un punt a valorar si caldria valorar-ho o no. I en tercer lloc, un punt que ens preocupa molt és que, per exemple, en els annexes d'aquest document, que hi ha un annexe sobre protocol de calor intensa, l'annexe 2 parla del pla de seguretat de la festa major, l'annexe 3 parla del protocol d'incendi de vivendes i l'annexe 4 del protocol de contaminació atmosfèrica, sí que ens agradaria que es fes més esment o s'incorporés variacions sobre el tema de la sequera. Malgrat que en el ple del juliol de l'any passat, en l'anterior mandat, ja es va aprovar un pla d'emergència en la sequera, com que actualment es preveu que la sequera és un problema quasi endèmic i que a partir d'ara ja ho és i que serà molt vigent en tot el proper any 2024, creiem que s'hauria de fer esment amb un protocol més exhaustiu sobre la sequera i sobre les mesures. Avui mateix el PSC en el Parlament li ha retret en el govern de la Generalitat que s'hagi centrat més en la qüestió de la demanda i no en la gestió de l'oferta, en el tema de l'aigua. Aleshores, pensem que aquest és un tema que també caldria parlar-ne a nivell municipal perquè serà recurrent i ens afectarà a tots. I creiem que estaria bé que en parléssim i que revaloréssim les accions que com a municipi en el tema de la sequera podrem fer. Gràcies. Granollers Primàries.